Compro ja el millor berenar, compro ja el millor berenar, compro ja el millor berenar. Lluc, què vol dir això? No ho has escoltat mai? Doncs no. Que els de sisè venen coques i xocolatines a 1,50. Aniré a comprovar si és el millor berenar. Ja veuràs com sí, dona. Berenar, el de sisè, el millor que hi ha. Compro ja el millor berenar. Compro ja el millor berenar. Compro ja el millor berenar.